El Tortosí, ja sinó d'avi, complís el seu propòsit i aconseguís la medalla d'or als Paralímpics de Tòquio. L'ha aconseguit per la carrera de 5.000 metres a la classe T13 de discapacitats visuals lleus i a 5 de 27 anys ha realitzat una carrera impecable a l'Estadi Olímpic de Tòquio. Va ser brutal creuar la meta i sabent que tant d'or pac a casa va ser el millor que et podia passar. Això realment jo no m'ho esperava, venia amb opcions. Sabia que no era possible, però era molt difícil, sent realistes, però qui ho busca i qui ho lluita i no tira la tovallola fins al final, tot és possible i per sort he tingut aquesta sort i la veritat que molt content. Jacint prové d'una família afincada a Tortosa i que regenta una verdureria al barri del Temple. Durant el dissabte ho van estar celebrant. Estamos muy, muy contentos y no sé, hay mucha alegría y estamos contentos de él. Siempre lo intentamos motivar y está motivado y hablamos, intentamos tranquilizarlo y está muy tranquilo y ha hecho una carrera fantástica y con calma y tranquilidad y experiencia. Y se lo ha conseguido y es muy importante. I així no ha aconseguit el nou rècord d'Europa i ha millorat la seva marca personal en 8 segons. El Tortosí, en les seves primeres reaccions després de la carrera, ha assegurat que li ha funcionat bé l'estratègia. El jove atleta ja va donar un avís del que era capaç en el seu debut mundial en el Campionat del Món celebrat a Dubai el 2019, on es va penjar la medalla de plata i va aconseguir el bitllet a Tòquio. La ciutat de Tortosa i molts més ens han felicitat a Udadi a través de les xarxes socials, inclòs el president del govern espanyol, Pedro Sánchez.